acceptar que només podem vehicular la identitat a través de la llengua, perquè de l'altra manera la podem vehicular, ha passat una mica com la immersió, no? Li hem carregat tantes coses a la llengua que ens hem tornat tots mig paranoics, i avui dia tenim moltes espècies de trastorns relacionats amb el patiment lingüístic. De fet, ara, aprofitant aquesta canalla que s'han declarat ecoansiosos, ara també estan sortint de l'armari els linguanciosos. És veritat, eh? Tu rius, però tu també deus ser linguanciós, ja ho veig, eh? No, però és veritat, és un mal que existeix, o sigui, és un patir que existeix. Hi ha molta gent que el té i segurament el problema és que fa tants i tants anys que enfoquem malament el diagnòstic i sobretot el remei, encara més, que el dolor no para de créixer, no? Llavors jo, per exemple, m'ha agradat molt una frase que em penso que és teva, espera't, És teu, això? Les inclinacions estupendistes han estat lesives fins avui, però ara ja són letals. Què volies dir? Doncs, a veure... Parlaves de llengua, aquí, no? Sí, parlava de llengua i parlava del que és tot el que és la cultura noucentista, al meu parer, que va practicar el pujolisme. És a dir, el pujolisme va creure que si fèiem una llengua poc popular, no?, les classes populars s'emmirallarien en el català i això seria un ascens social i tal. Mira, en ple segle XXI aquest luxe no ens el podem permetre, penso. És evident que hem de tenir una cultura de prestigi, però jo sóc dels que penso que hem de tenir sexe, drogues i rock and roll en català. I que no ens ha de fer, de manera cutània no ho hem de rebutjar. No? De vegades tenim un d'allò, ostres, reggaeton en català, sisplau. Reggaeton en català, remenem la cintura en català, deixem de sentir-nos ridículs, perquè si no, no entrarem a la modernitat. Això és el que jo volia dir en aquest sentit.